Tens llapis i paper a mà? Sí? Doncs apuntar. Festa Major de Vila-sacra, Sant Blai 2023. Dissabte 4 de febrer. A les 17 hores, al Centre Cívic, espectacle infantil. Festa a la plaça, amb el músic i animador, Fefe i companyia. Hi haurà berenar amb xocolata i melindros pels infants. També hi haurà servei de bar. Diumenge 5 de febrer. A les 12 hores, a l'església de Sant Esteve, amb la coral Veus Blanques de Vila-sacra. A les 17:30 de la tarda, al Centre Cívic, concert i seguidament ball amb l'orquestra La Principal de la Bisbal. Hi haurà servei de bar. Festa Major de Vila-sacra, Sant Blai 2023. Organitza l'Ajuntament de Vila-sacra. Col·labora la coral Veus Blanques de Vila-sacra, la parròquia de Vila-sacra i la Diputació de Girona.